Jo sóc el Fèlix Massana i sóc director esportiu d'una entitat esportiva que organitza activitats per persones amb discapacitat intel·lectual. El meu vincle amb Spacim és ple. Vull dir, jo sóc germà de la Rosa Massana, que ve a Spacim des de l'any 82. He estat professional d'Spacim i actualment, mitjançant l'entitat que dirigeixo, organitzem activitats esportives per usuaris esportistes d'Spacim. Considero que d'uns anys cap aquí la mirada de la societat ha canviat molt envers a les persones amb discapacitat. Hi ha molta més implicació, hi ha molta més solidaritat, però encara ens queda molt camí per recórrer i és aquest el que hem d'anar treballant entre tots i anar informant i conscienciant a tothom de que petites ajudes o petits suports canvien i contribueixen molt a la millora de la qualitat de vida de qualsevol persona. L'esport per les persones amb discapacitat ben gestionat i plantejant-lo d'una manera educativa i integral s'aporta que podem contribuir a la seva millora de qualitat de vida. Quan parlem de la millora de qualitat de vida no ens referim només al benestar físic, que ja s'intrínseca a la seva activitat, sinó que es permet exercir els seus drets que puguin utilitzar les instal·lacions esportives comunitàries del seu entorn, que puguin decidir quin esport volen fer, com ho volen fer, que dins d'aquella activitat puguin decidir, per exemple, jugant a futbol, si xuten, si passen, si corren, si no corren, que és una de les coses que pensem que és més important. Es permet també millorar a nivell d'autonomia, es permet també que a nivell emocional se senten més satisfets. Vull dir que tot això ben treballat i ben gestionat ens ajuda a que la persona es senti més plena. El que més m'agrada d'Spacim seria tot el conjunt humà que té. Vull dir, al final el projecte, una cosa és la idea i l'altra cosa és qui les desenvolupa, no? I el conjunt de persones que envolta Spacim, des de professionals, voluntaris, famílies, és el que fa que sigui més enriquidor el projecte. I després penso que un fet molt diferenciador és plantejar que tot s'ha de fer de cara a la comunitat i amb la comunitat. Vull dir que en definitiva és donar a conèixer i implicar. Perquè no és només un benefici pels nostres germans, usuaris d'Spacim, sinó per la societat. És canviar mirades.